Menorca és una illa que ha treballat molt per tenir un model de desenvolupament diferenciat. La gran sensibilitat ciutadana cap al seu territori s'ha traduït en molts de paratges conservats i amb un pla territorial insular que prohibeix noves urbanitzacions, tant en el litoral com en l'interior. Però el treball de sensibilització ciutadana ha de seguir, perquè en la zona costanera hi ha encara moltes amenaces a abordar. Aquí, les competències estan repartides entre diverses administracions, que no apliquen una visió comú. D'una part, existeixen projectes en els àmbits portuaris de l'illa, que podrien significar greus agressions ambientals. Per l'altra banda, hi ha una pressió constant per ampliar el nombre d'amarraments nàutics, sense que ningú prengui en consideració que moltes cales de Menorca ja es mostren saturades d'embarcacions durant l'estiu. Per fer front a aquests reptes, diverses organitzacions ecologistes i juvenils tenen reivindicant l'elaboració d'un pla insular de la costa, o PIC, que pugui servir per ordenar de manera lògica i amb una visió sostenible les qüestions que estan afectant la costa de Menorca. I amb aquest motiu, celebren les abraçades a la mà, on es convida tothom a participar d'un acte simbòlic on les persones abracen la mà. La campanya Jo Dic PIC es va iniciar en 2007 i durant aquest estiu es van celebrar una abraçada a la mà a la platja de Cavalleria i una altra a la platja de Sombou. En cada cas, les entitats organitzadores conviden prèviament tots els usuaris de la platja en qüestió mitjançant el repartiment d'octavetes en diversos idiomes. La participació va ser molt alta. L'espècie humana necessita canviar la seva manera de relacionar-se amb el planeta i Menorca és un lloc idoni per demostrar que això és possible. El que es demana és que es faci un estudi sobre la capacitat de càrrega nàutica de l'illa i que després s'ordenin els amarraments amb una visió insular i tenint en compte els aspectes ambientals i de seguretat de cada indret. Així es podrà fer ús de les meravelles de la costa menorquina sense fer-la malbé. Així mateix, pel que fa als àmbits portuaris, també es busca que les diferents administracions treballin en comú per optimitzar les instal·lacions existents i evitin obres de gran transformació. El Pla Insular de la Costa és un deute pendent que té Menorca, que cal fer realitat per tenir més garanties d'un futur ben plantejat, on les activitats humanes i la conservació ambiental vagin de la mà. Ajuda'ns a fer-ho realitat.